Mira, escolta'm una cosa. Me voy a comer un bizcochito con lacasitos, tío. Escolta, ja grava això, Qui està gravant això? Sí. Ai, mare meva! Escolta'm, que no només tens tu la càmera, que la tinc jo també. Voleu fer una miqueta de cara? Sembla pixuns, això. Mira quina... Bueno, estem aquí a la terra de València, amb els limones, que són uns limones molt fàcils. Ai, una nena! Quin susto! Au, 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 au! I estic aquí al costat del naranjo. No és un naranjo, és un museo. Això, escolta, aquest naranjo es diu Mònica. Naranjo. Mònica Naranjo. Ara sí, què estàs menjant? Estic menjant coca de lacasitos. Ai, la coque. Vols una mica, coca? Ah, sí. Follant una mica més i música al dit, mira, me l'ha xupat al dit. Pobra aquesta coca, No dic una cosa, que el que mengi coca no engorda, perquè clar, la coca està molt bona. Perquè aquesta la feia la iaia Pilar. Ai! Sí, l'ha fet la iaia Pilar, aquesta coca. Ai! Vaya hermanos que tengo. Dónate una cámara. Escolta'm una cosa, què faràs És que anava amb la moto. que tengo. Què faràs amb aquest vídeo? Ho ficaré al YouTube, perquè us vegi tot el món. I què és això? Que he agafat la moto. Ho fareu famosos per internet. Però el YouTube què és, el YouTube? Ho veu tota la gent Vaya del món. hermanitos que tengo. YouTube, un limón. YouTube. Escolta'm, qui és aquesta boja? Que sembla que Es pensa las que... gafas se han roto las gafas. ¿Qué? ¿Quieres las gafas? No. El otro ya. Se han roto.